Molt bon vespre i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte electoral de Democràcia i Llibertat. Moltes gràcies, Cristina, per les teves paraules plenes de força, que mostren la força d'aquesta candidatura, de la gent d'aquesta candidatura, la força que necessitem i que volem pel 10 de desembre i la força amb la que defensarem els interessos de Catalunya i de la seva gent, però també el mandat del 27 de setembre, el compromís que vam contraure a partir del 27 de setembre amb la gent de Catalunya. Una primera cosa a tenir molt present, la Cristina ja hi feia referència, és que aquestes eleccions del 20 de desembre són importants, són transcendents per Catalunya, no ens queden lluny, no són secundàries. Cometríem un error si baixéssim la guàrdia en aquest sentit. Per tant, és molt important i és la primera cosa que ens demanem i per la que hem de treballar, que és per la mobilització d'aquí al 20 de desembre i la mobilització del propi 20 de desembre votant a Democràcia i Llibertat. Això és molt i molt important. Sabem que la força més important per transformar és el vot. Les coses passen i les coses es mouen a partir de la voluntat, a partir del moviment de la gent. I això en tenim experiència a Catalunya. Sabem que quan som molts que ens mobilitzem per una causa tan justa com és la llibertat del nostre país, quan a més tenim l'oportunitat de votar, de decidir de la manera més democràtica que hi ha quin futur volem pel nostre país, quin futur col·lectiu volem, aleshores ens en sortim, avancem, anem cap endavant. Una altra qüestió molt important per explicar qui som. Doncs som la gent de Convergència Democràtica, som la gent de Demòcrates de Catalunya, som la gent de reagrupament independentista, som la gent que volem el màxim progrés i el màxim benestar pel nostre país, som la gent que escolta la gent, que escolta les seves necessitats i que estem convençuts, del tot convençuts, que només podem atendre aquestes necessitats si disposem d'eines i d'instruments d'estat, si disposem d'un estat propi. I sabem també, i és important que ho expliquem perquè això és motivador al 100%, que tot el procés que està vivint Catalunya té una gran dimensió social. Tot el que estem fent i també tot allò que es defensarà a Madrid a partir dels nostres diputats i diputades, senadors i senadores, té també una gran dimensió social. Necessitem eines i necessitem defensar-nos davant de l'hostilitat del govern de l'Estat per tal de poder servir millor a la gent a Catalunya, per tal de poder oferir més oportunitats a tothom, per donar més qualitat de vida, per donar més benestar, per generar més cohesió social. I això només ho aconseguirem amb l'estat propi i amb les eines i amb els instruments que en aquest moment no tenim o que sí que tenim però estan malmeses, estan perjudicades, estan suspeses o estan amenaçades per aquesta hostilitat a la que abans la Cristina també hi feia referència. Eines i instruments que són imprescindibles i que hem de batallar aquí a Catalunya, ho estem fent de fa molt de temps, però eines i instruments que també hem de batallar a nivell de l'Estat, a nivell de Madrid. I fixeu-vos si som ambiciosos i per tant si això requereix una mobilització i un compromís i molt coratge i moltes ganes, que són les que tenim tota la gent de Democràcia i Llibertat, que tot això ho volem fer d'aquella manera que se'ns dona més bé, que és amb determinació tota, però també amb diàleg, amb to constructiu, amb voluntat de pacte, amb voluntat de negociació. Això és el que també anem a fer a Madrid, perquè és important, quan tens les idees clares, quan saps el que vols, quan saps que treballes per la gent i pel futur de la gent del teu país, no oblida mai que amb el diàleg, amb la paraula, amb el pacte, amb la negociació, amb l'acostament, amb el parlar, amb el dialogar i amb l'enraonar, és com aquestes coses s'aconsegueixen. I el que volem és tenir un estat de cara, un estat que no estigui a la contra de res, sinó que estigui a favor de les llibertats, a favor de les persones. Un estat, com deia abans, que no actuï a cop de llei i a cop de recentralització. Fixeu-vos que aquest és un concepte que també podem pensar que ens queda una mica lluny, o a vegades la gent no l'entén massa. I voldria posar alguns exemples molt clars i molt fàcils perquè tinguem molt clar que la recentralització no ens queda lluny, sinó que és un impediment molt i molt gran pel nostre autogovern, i aquesta recentralització es fragua, es perpetra a Madrid per part del govern de l'Estat. Fixeu-vos, quan el govern del Partit Popular aprova una llei que es diu de racionalització del món local, a algú li pot semblar que això és innocu o fins i tot que és positiu, perquè parlar de racionalitzar sempre pot sonar bé. Doncs no,
és molt perillós, és perillosíssim, perquè amb aquesta llei, i aquí en Miquel Buch, alcalde de Premià i president de l'Associació Catalana de Municipis, ho coneix molt bé i ha batallat molt bé també contra aquesta llei, que el que vol és impedir que els nostres ajuntaments, que el nostre món local pugui actuar amb les seves polítiques de proximitat amb allò que més i millor saben fer, que són les polítiques d'atenció a les persones, i l'alcaldessa i tants alcaldes i regidors, l'alcaldessa de Calella, vull dir, la Montse Candini, diputada, ho sap molt bé. Però hi ha més coses. Quan el govern de l'Estat, quan el govern del Partit Popular aprova una llei que es diu del tercer sector, algú pot pensar que és una llei innòcua o que fins i tot és positiva per ajudar aquest tercer sector social que tan important és. Doncs no, no és innòcua i molt menys positiva, és una llei molt perillosa perquè obvia, perquè margina a les entitats socials catalanes. Fixeu-vos si des d'un concepte a priori que pot sonar tan estrany com la recentralització es pot fer mal, i es pot fer mal de debò, a les polítiques, a les accions que es duen a terme des de Catalunya, siguin impulsades pel govern, siguin imposades pels nostres ajuntaments, siguin impulsats pel nostre Parlament. I la veritat és que nosaltres volem un estat propi, per això hi treballem, un estat que tingui aquesta enorme dimensió social, un estat que estigui a favor de les persones, un estat honest, un estat transparent, un estat que no ens faci vergonya, i l'estat espanyol moltes vegades ens fa vergonya. Ens fa vergonya amb els seus tics antidemocràtics, ens fa vergonya quan incompleix de manera sistemàtica lleis que tenen també una afectació molt directa i molt important sobre les persones, com és la llei de la dependència, ens fa vergonya quan retalla en matèries tan sensibles com l'atenció i la inserció laboral de les persones amb discapacitat, o amb habitatge social, o amb serveis socials, i ens fa molta vergonya quan incompleix sentències del Tribunal Constitucional, i n'hi ha un munt de sentències que està incomplint el govern del Partit Popular en matèries també molt sensibles per les persones, i en canvi en el seu discurs centrifuga i acusa d'altres, i acusa el govern de Catalunya d'incomplir sentències. I això passa ara amb el govern del Partit Popular, però si parlem d'aspectes essencials, si parlem d'atenció a les persones, d'incompliments, d'enganys i de frustracions i d'incompliments, podríem dir el mateix de quan l'Estat el governava el Partit Socialista. Per tant, hi ha una sèrie de partits, i són fonamentalment aquests, n'hi ha d'altres que parlen molt però no demostren res perquè no tenen experiència de govern o ni tan sols la volen, però en tot cas els partits estatals en tenim una mala experiència de que quan es tracta de posar-se de cara a la gent, a les polítiques socials, a les polítiques de creixement econòmic, perquè sense creixement econòmic tampoc no n'hi ha polítiques socials, sempre decep, sempre falla i sempre enganya. I un dels papers fonamentals i un dels compromisos fonamentals de la candidatura de Democràcia i Llibertat és denunciar aquestes situacions, però sobretot defensar-les. I defensar allò que estem fent a Catalunya, que és complir amb un mandat democràtic, amb el mandat democràtic del 27 de setembre, que té molt de democràtic, com deia, té molt de digne, té molt de diàleg i té molt de determinació. Per això el nostre cap de llista, en Quico Homs, parla moltes vegades de les 3D, i crec que aquests conceptes del diàleg, de la determinació, de la dignitat, els encarna molt bé la gent de Democràcia i Llibertat, per descomptat molt bé la gent de la nostra candidatura, en Quico Homs i tot el seu equip, i per descomptat el president Mas. De fet, som també la gent del president Mas, la gent que va amb la veritat per davant i que té sempre en el centre de les seves prioritats, de les seves preocupacions i del seu treball diari, la gent, el conjunt de la ciutadania, especialment aquelles persones que més estan patint la crisi econòmica, la crisi social i aquestes deslleialtats, incompliments, que són molts, podríem estar-hi molta estona fent una referència en què ens sotmet l'Estat, a què ens sotmet el govern del Partit Popular. Ahir, 10 de desembre, es commemorava l'aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Els drets humans no n'hi ha prou amb creure-se'ls, no n'hi ha prou amb creure amb el principi d'igualtat de totes les persones, o amb el dret dels infants, de les dones, amb els drets de les dones, de les persones grans, llibertat d'expressió, el dret a la seguretat social, el dret d'asil, no n'hi ha prou. Els drets fonamentals s'han de defensar i s'han d'exercir, perquè encara a molts drets del món no estan permesos, o el seu exercici presenta molts riscos o no estan emparats. El mateix succeeix amb els drets civils, el mateix succeeix amb els drets socials, amb el dret a decidir o amb el dret a la llibertat. I nosaltres, des de Democràcia i Llibertat, no només ens creiem tots aquests drets que també són fonamentals,
sinó que els defensem i els defensarem allà on faci falta, sigui a Barcelona, sigui a Madrid, i els exercirem. Assumint riscos perquè el repte gegantí que tenim al capdavant, aquest estat propi, aquesta llibertat, amb tota aquesta dimensió social que té, que és extraordinària, té molts riscos i també els assumim perquè sabem que val la pena jugar-se-la, que val la pena defensar la dignitat del nostre país i de la seva gent, que val la pena fer-ho amb aquesta perspectiva de diàleg, de negociació i amb el coneixement que tenim, com deia, de les necessitats concretes que té el nostre país. I és per això, quan parlem de jugar-se-la, quan parlem no només de creure-s'ho, sinó de defensar-ho de totes les maneres possibles, però sobretot d'exercir-ho, és així quan ens ve ràpidament al cap el nom d'una persona important, rellevant, una persona que també defensa a tot arreu on va els drets del nostre país, ho fa perquè s'ho creu, ho fa perquè sap que aquest és el camí i ho fa assumint riscos. I aquesta persona és el president de Catalunya, aquesta persona és l'Artur Mas. Amb tots vosaltres.